Hola, soy Úrsula Puello i bé, jo soc nascuda a Palma, però visc a Esporles, és a dir, me considero esporlerina, soc esquiadora paralímpica i visc a la silla més guapa del món. Jo vaig començar en el 2005 a esquiar per primera vegada en la meva vida. Vaig anar de viatge amb una amiga, en abril del 2004, i em va agradar tant que quan vaig tornar a casa nostra vaig dir que era on volia estar. I vaig estar a la Copa del Món de Nova Zelanda i Austràlia, on vaig, crec que és el lloc on he fet més bons resultats de la meva vida, que he fet un segon i un tercer. Un fet a destacar són els Jocs Paralímpics de Vancouver. Vaig estar de banderada, i això és un orgull, la veritat. No vaig fer bon resultat, ni molt menys. De fet, vaig caure tant en el gegant com a l'eslàlom, però va ser com una recompensa, com només duia 3 anys d'equip nacional i m'hi varen enviar. Després vaig estar en els Jocs Paralímpics de Sochi, a Rússia, en el 2014, i sí que era vera que anava molt ben preparada, però les coses no me van anar tan bé com a vegades un desitjaria. I bé, enguany he quedat primera a la Copa d'Europa, crec que és un fet a destacar, i he estat en la Copa del Món a Corea, a la final de Copa del Món a Corea, i vaig fer un 6è a l'eslàlom, que és on seran l'any que ve les Olimpiades. Jo suposo que el que més m'agrada és estar a l'aire lliure, jo no m'agrada estar tancada en un gimnàs. I l'únic per fer una mica de cardio, per fer una mica d'entrenament físic, el que més m'agrada és nedar a la mà, sortir amb la piraigua, anar amb bicicleta, amb patins, si tan vols, però és el que més m'agrada estar a l'aire lliure. I on estic millor és a casa nostra. És aquí, és on me trobo més tranquil·la, i jo crec que una part molt important de l'esport és la tranquil·litat i estar amb els seus, si t'agrada estar-hi, que a mi molt. Després, aquí a nostra, a Mallorca, ho tenim tot, tenim la mà, tenim tot. I per fer un entrenament físic, el que és físic no necessita neu per res. Podem anar amb bicicleta, podem anar amb piraigua, puc nedar, puc anar al gimnàs. Me falta la neu, sí, però de moment que no la dugui, ja m'aniré jo.